Sono quelli di dirmi la cantante. Está muy bien, ¿no? Que te sacarlo con la chava. Velado, velado. Yo no sé qué premio le dará. Bravo, fes la foto ben feta, Què et sembla aquí, el món dels zombis? Cosa que està molt ben fet, Ara, conya, fet. Fa realment por, Doncs ahir passava una senyora amb un nen de 3 anys plorant i espantat, aterroritzat. No m'estranya. O sigui que la realitat del que representen és Això deu ser un cartó pedra. Gina, mira este cómo se levanta. Cuando se vale, pues no. ¿Qué te pasemos? Llámana. Ai, ai, ai. Muito bom, né? Sí. Venga. Pues yo sí. Pues ya
Albert Einstein. Ens falta el carrer Verdi per veure, nois.